Som a Pollença i he quedat en Amanda una lota que és mig inglesa i mig mallorquina. Mos cuinarà fish and chips, peix amb patates frites. Un dels plats que se menja més en el Regne Unit. Anem a veure ben si la trobem. Hola, Amanda, com anem? Hola, com estàs? Va bé. Manolo. Molt bé, reina. Estic contenta. Veure't, això és ma mare. Oh, mami. Ma mare Melinda. Molt bé, reina. I una coseta, qui serà la cuinera de fish and chips? Cuinera? Quina? La meva filla, que va fer en son pare. Sí, sí, sí. Ma mare ha de menjar. Però cuinar, més jo. Ma mare cuinar, no. Vaig conèixer el meu home, no, no, xale, ja menjàvem. I amb quin peix cuinarem aquest fish and chips? Bé, és tradicional britànic, tradicionalment, és amb bacallà. Bacallà? Amb hàtec, que és més del nord, que en mallorquí ho he cercat, se diu aglofí, i després lluç. Però ho farem amb bacallà. Què fa, Imidoi? Anem a comprar peix? Sí, està aquí darrere. Molt bé. Què se diu, la peixateria? Canaina, pot ser? Canaina? Sí, canaina. Hola, bones. Bon dia. Com va? Va, bé. Hola, bon dia. Oh, quina pedra de peix! Perquè aquí n'hi ha un de ben sencer del que cercaves. Sí, exactament, el que necessitem. Va, és una cosa guapa. Ens ho podries tallar en lloms? Com vulgueu. Bé, idealment, és que així mos lleves feina a nosaltres. Saps? Ben net, sense espines, sense la pell, si pot ser tan bé. Ho intentarem. Aquest bacallà d'on ve? Aquest bacallà ve de Noruega. De Noruega? Sí, és una espècie que se pesca molt poc pics. Sí? I és algo, sabeu que la veden cada X temps. O sigui, aquest salvatge. És salvatge. És molt fi, ara aquí parir molt fort, però se can així mateix, si no vas alerta, se desfà. Aquest plat sempre l'heu fet amb bacallà fresc o no l'heu fet qualque vegada de salat? Nosaltres sempre fresc, és el més tradicional i se nota. Fa molt que te dediques a aquesta feina. Pues... 4 o 5 anys. Això ja predins, ma mare, madrina... I què? T'agrada aquesta feina? M'agrada bastant, ja que hi he nascut i això amb ella. Això d'anar a comprar els peixos de matí i tot això, sempre m'ha agradat molt. Bueno, ja tenim el bacallà a punt. I la Amanda mos farà les dues versions. La anglesa, que serà el bacallà, i la mallorquina. Amb molls, què vos fareix? Quant de molls vos fos? Dos, millor que siguin grossets i així treure'm quatre lloms. Aquí n'hi ha un i aquí n'hi ha un altre. Jo crec que aquí, dos bons. Perfecte. Me podràs fer ben net, llevar-me les espines, la pell... Sí, tot el que vulguis. Me llevaràs molta feina així. Tota. Melinda, i tu què? Ja has provat aquesta versió mallorquina? L'has provada o no? Me pareix que no. No. Se m'ha fet en son pare... Peix moltes vegades, però no molt, o sigui. O sigui que tu, Melinda, en el fish and chips és tradicional. Fish and chips britànic només en Anglaterra. Ah, no. Aquí a Mallorca hem menjat molt de peix, però la sal o altra... Ara aquest que tu dius de molls... Bé, però els fish and chips de bacallà passarà gust, o no? Segur que sí, segur que sí. Tant o més que si està fet a Anglaterra, no? Ja, per supuesto. Ja estic nerviosa, mai he cuinat per ma mare. Els fish and chips, mai. Mai a sa vida. Estic com a nerviosa. No, t'ajudaré. Gràcies, Manolo. Com ho faràs, Marc, en això? Pues ja veus, l'esquetarem un poquet. O sigui, ben esquetat i després faràs el llomot. Va, un peix guapo. Deu ser dels peixos que se consumeixen més, no? Jo he notat que segons quin poble es consumeixen més que segons quins altres. Ara ja li obris el llomot, no? Sí, ara ja li trec, li començo a treure l'espina grossa. Però que ho ha fet tota sa vida, en això. Quasi, quasi, ho he vist, que no és el mateix. Triomfarem, Amanda, ja ho veuràs. Ai, que bé. Ja ho veuràs. I això ho no cuinarem. Tenc un amic que té un llaüt preciós i anirem, fondejarem i ho cuinarem. Fondejat? Sí. És tot. Falta una coseta molt important. Per fer-ho bé de mallorquina, així tonejat, hauríem de menester un pot de jueves. Així que és vera. Sort que jo sempre en tenc i en regals. Moltes gràcies. A bé, és tot. Avui-do. Cobra. Canvi per canvi. Que t'ho has guanyat bé. Molt bé. I així. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I encantat. Igualment. Gràcies. Gràcies, Marc. Gràcies. Adéu, que vagi bé. I ja saps, si vols venir. Ara vinc, ara vinc. Ja som en el port de Pollença, preparats per cuinar. I crec que no m'ho poden queixar, perquè va a dir que hem trobat. Preciós. Això és un encant. Mireu, en Toni és allà. Toni! Hola! Quin lluny tan guapo! Preciós. Com va? Com estàs? Molt bé, i vosaltres? Molt dones permís per pujar. Sí, per pujar. Bé,
Mo mare Melinda. Molt de gust. I en Manolo. Què tal? Naturalment. Hola, Toni. Va bé tot. Jo vaig poc a poc, que me fa un poc de por. Gràcies. I tu que és peix, sí, eh? Molt bé. Fa molt de temps que tens aquest llum. Ja fa d'haver 20 anys, sí. Ai, és molt papo. Sí. Molt ample. Bueno, sí, mariner. Moltes paeols. Són lluts fets a Pollença. Sí, sí, a Pollença. No, però és que tingui 20 anys, eh? No. Però gens. Per on fondejarem? Per fer... Jo veiem aquest dia tan bo, sí, si també anem a Formentor, a la veia Formentor. Allà davant? Sí. I aquell llut amb aquell emplem és per pescar, per passejar o...? Per pescar poc, la veritat, és que hi vaig molt poc a pescar. Sí. Jo m'agrada anar a fer una volteta, anar fins a Cala Murta, Formentor, Cala Feliu... Melinda, conta'm un poquet. Quants anys tenies? Quan te vas integrar aquí a Mallorca? Hombre, vaig venir de paso, a Mallorca. Ah, venies com a turista? No, turista no. Ai, doi. Venia a visitar... Jo me vaig anar de camera de joveneta perquè havia estudiat idiomes, i com a anglesa, per fer feina amb idiomes, havia d'anar a l'estranger. I una amiga francesa, ses pares havien jubilat a Santa Ponsa. A Santa Ponsa? Aquesta nina tenia un nòvio nord-africà, marroquí, clarquera, i muntaven una agència immobiliària. Vaig començar amb ells i em deien, tu que parles anglès i alemany, pots ajudar-nos. Bona idea, però jo, de veres venedora, no soc immobiliari, coneixement zero. Aleshores, com no venia res després d'un mes, em diu, si vols cap feina, no te sap greu, no estarem ofesos. I dins el diari sortia un anunci que volien una lota per fer... Una lota no, una persona, perdona. Per fer relacions públiques, l'Hotel Bonanza de Lletres. I volien una persona amb anglès, francès i alemany. Ta-ta! Tu ho tenies tot, tu. Esteu mallorquí, quan t'ho conegueres? Pues allà mateix, a l'Hotel Bonanza. Ah, estaves a l'hotel? Ell era el nom mestre en aquell temps. Allà hi va haver el fletxasso. Exacte. Com el meu germà sempre diu, I saw the light. A veure la llum. I doi, gràcies a aquest viatge que vas fer a Mallorca, vas tenir això. Què teniu? Una altra filla? Té un germà major. Ah, el més major que demanda. Sí, tres anys major que ella. Però es va casar fa 8 anys amb una asturiana. Què dius? D'Oviedo. I estan en Astúries. Sí. I això ja no pot estar més mesclat. Jo sempre dic que som un producte d'esturisme. Sí, clar. I ben orgullosa. Però ella no era turista. No, però... Passava per allà. Sí, però fent feina solter, relacions públiques... Sort vera. Ja som a Formentor, fondejarem aquí, i aquí començarem a cuinar els fish and chips. Au. Ja ho tenim tot a punt, per començar a cuinar aquí, en aquest redal tan guapo. Per quina recepta començam, Amanda? Per ser tradicional. Per ser tradicional. Molt bé. I això, al final, què fas? Una espècie de puré o no? Sí, els mushy peas, tradicionalment, se feia... Ningú tenia batidores ni tenia gran cosa. Per tant, se feien suaument, pressionant com jo, després de bollir, abans i després de bollir. I ho farem tradicionalment. M'apareix molt bé. I el que m'ha quedat un poquet com estrany, una receta tradicional anglesa, doncs, el saïm. El saïm. S'empleava saïm? S'emprava només saïm. De fet, mon mare ho coneix només en saïm. Quan jo era nina, mon mare només tenia saïm. Què te pareix? I sempre tenia la paella plena de saïm. Quin és l'origen d'aquest plat? Mem, una hipòtesi és que els immigrants jueus, en el segle XVII, varen importar el peix frit d'Espanya o Portugal. Una altra hipòtesi és que les patates frites venien de Bèlgica. I després, un home de negocis en el segle XIX, que se deia John Lees, és un dels suposats primers a Lancashire, en el nord, i després Joseph Mallen, en el sud d'Anglaterra, és un altre possible
creador de Fish and Chips. En Charles Dickens ho va il·lustrar, a la seva obra, A Tale of Two Cities, una història literalment traduïda entre dues ciutats. En Charles Dickens. No sé si és el títol original, però és aquesta obra. Però la paraula chips, patates frites, el que coneixem ara com fish and chips, chips, la patata frita, la primera vegada que se va veure va ser en aquesta obra. Això sí que és irrefutable, que està en paper en el segle XIX, això sí que és irrefutable. La gent que feia feina a les mines i a les fàbriques, quan va entrar de ple la industrialització, menjava fish and chips. I una altra cosa molt interessant és que la Primera i Segona Guerra Mundial va ser un dels pocs aliments que no se va racionalitzar. I era perquè la moral de la gent, de la població britànica, estigués ben alta. Això ja està llest per bullir, així que ara podem preparar arrebossat. Molt bé. Un poc de sal. Molt bé. Tenim més o manco uns 250 grams de farina i ara ficarem un poquet de sal. I ara un poquet de prova. Gràcies. De res. I ara? I ara un poquet de carbonat. No. Alguns diuen bicarbonat, però sí, això ve a ser la levadura química. Ah. Ho hem de fer de la forma més tradicional possible, no és vera? I ja està. També, ja podem fer molt bé, això. Molt bé. Gràcies. Què més? Ara ve la part per jo més divertida, la cervesa. Ah, la cervesa. Això també és interessant. Cadascú emprava el que tenia. Podies emprar cervesa, que la població tenia, o aigua, també podia anar bé si no tenia la sort de tenir cervesa, o sifón, i anar remenant. Això és qüestió de fer braços. No fa falta anar al gimnàs ni res. No. Ara Manolo té la consistència perfecta. Ara sí que podem... Muy bien, perfecto. Que bé, això de fer braços ha anat bé. Sí. Just right. I tu me diràs com he de tallar filets? Com serà molt gros, que t'apareixi ho xapant per la meitat. I així ja podrem estàs, menjar més després, podem repetir. I ara, filets així. O un així. Sí, un així. But that's it, right? Sí, sí. Així ho faríem. Perfecte. Right, sí. Mom? Wait a half. I ara posarem un poquet de sal i de prova damunt de cada costadet. Molt bé. Això és un truquet. Sí. Passar-lo un poc per farina, perquè així agafarà millor el rebossat. Això se seguim, que a Anglaterra no estaria tan fos, però aquí sí, en la calor que fa avui. Sí, no han portat aquí a l'antiló, no? Beníssim. Posem un poquet de sal. Sí, perfecte. Perquè tinguin ja un poquet de gustet. També, com ho fem tradicional, posarem seguim per fer el peix. Perfecte. I el mateix. Molt bé. Quina monada. Seïm de porc per fregir peix. Era el que gent se tenia. Perquè si tenia seïm de peix, si era d'ànec. Ara rebossarem el peix. Molt bé. Ara ve la part que jo considero més divertida. Un s'ha d'embrutar les mans, si no, clar, no fa res. Clar que sí, dona. I ja va amb tot el que sobra. Jo he comprovat que una patateta ja començava a fregir. Veus? Li podem posar. Perfecte. No, si a Manolo ho sap bé, això. Gràcies. Millor que nosaltres. Gràcies, ladies. Toni, què te pareix aquesta ensaïmada inglesa? És curiós, això, de posar saïm... Catxon d'ena. Perquè me'l mostraran avui. És molt curiós. Però és el que la gent tenia, si no tenien una altra cosa que havien de posar. M'agrada molt. Ai, Déu meu. Ja podem posar això? Ai, de la màquina. Molt bé. Poc, que bona lletra. Antigament, també se cuinaven saïm. Jo me'n recordo la meva padrina, la mareta, que cuinaven tot en saïm. Fregint les patates i feien tot en saïm. No ho sabia. Sí, aquí també. I a més, s'empleava molt el saïm vermell. Empollant-se saïm de la caldera. De la caldera, també, saïm perfecte. De la caldera. Aquest de la caldera. Com veus, Manolo, he agafat un diari que tradicionalment es feia així. No havia plats, era menjar de carrer, la gent tenia pressa, ho feien un diari. Però avui en dia se considera molt poc higiènic i fins i tot perillós per la tinta, etc. Així que... O sigui, el se feia així. Volava així i se treia aquí damunt. Sense plat, però. Directament a dins. Oi que sí, mama? Menjar pesca bé, sí. Però nosaltres, com hem avançat i no volem que ningú se posi malalt, representativament ho posarem així. Molt bé. Amb un poc de paper. I així ho farem higiènic, correcte i tradicional a la vegada. Es servia directament amb un diari. Però avui... I se menjava en el diari. I se menjava en el diari, en els dits, sense plat i sense res. És que bé, molt sabent. Molt bé. Home, hi havia gent que la duien a casa, però se menjava pescarem. Quin bacallà tan bo que menjarem.
La veritat és que té una pinta molt bona. Sí, sí. No és per res, però ha quedat perfecte. Millor que la meva. A veure què color, què tal, què tal. Està perfecte. Molt bé. No m'ho crec. I és la primera vegada que ho faig per ma mare, també. Ja tenim el peix a punt. I preciós. I decorat. I decoradíssim. La patata ja està a punt, la veus? Està perfecte. Quin coloret que ja fa, no? Ara agafarem els pèsols per fer els mashi peas. Mashi peas? Mashi peas. I això que ve a un puré. Uns pèsols com a... Yes, com a... Així, com a esclafats. Això mateix. Això és ben ràpid. Molt bé. 3-4 minutets. I ja està, és ben fàcil, això. Sí. Ben ràpid. Au, ja. Començarem a fer la versió mallorquina, no? Sí. Amb oli d'oliva. Això mateix. Aquí només hem de fregir el peix, perquè ja tenim la patata frita, no? Sí, basta fer el peix. I no importa fer molt d'oli aquí, o sigui? No, així està perfecte. Au, ja. Ja hem tret el mashi peas i hem llevat l'aigua, així que ara els col·locam senzillament en un platet i començam a xafar-los. I és així de senzill, a l'època tradicional se feia així. Quina és la teva feina? Uf, quant de temps tens? No, resumint tot el que m'agrada relacionat amb els idiomes, faig classe a l'Escola Oficial d'Idiomes, imparteix C2, que és el nivell més alt, estic a la UNED, a Universitat Nacional a Distància, som periodista en el Mallorca Daily Bulletin, tenc un blog... Ui. Vaig fer un documental que se diu Mallorca no és Magaluf. Vaig fer aquest documental perquè ador la meva illa i me fa ràbia que la gent de fora digui barbaritats i mentires sobre ella. I també faig traducció simultània. Se vol que tu estimes les dues parts, l'anglesa i la mallorquina. Sí, senyor. Perquè ets molt apassionada per les dues cultures. En tot el meu cor. Això m'agrada. Ho adoro. I d'ara enfarinam els molls un poc. Molt bé. Fem la versió mallorquina amb els molls. El sol i pares que ja està. Així que, a poquet, fregim els molls. Idò. Poc a poquet. Jo i tu, Amanda, sorties a pescar amb ton pare. Anàvem a pescar molt, sortíem molt en la barca i passàvem molt de gust. Jo disfrutava de pescar amb mon pare. Sí, eh? Però després se va assustar un poc en la barca perquè van tenir una espècie de mini-accident que me podria haver agafat les cames. Se va assustar i la va vendre. Toni, no dius que t'agrada la cuina? Sí, m'encanta. I gira-me'ls un poquet aquí amb molls. Aquí amb molls... Té molt bona pinta, això. Quina oloreta que fa. Fa menjera. Ja ho veus? Han fet les dues versions. La tradicional anglesa, eh? El bacallà i les patates, frit tot en saïm. I ara feia la versió mallorquina, que són els molls, enfarinoats i frits amb oli d'oliva. Idò, i així... Molt bé. Per jo, que amb oli d'oliva no hi ha res. Bueno, això ja està a punt, eh? Versió anglesa i versió mallorquina. Crec que començarem a emplatar. No servirem un parell de xeps. Ho pronuncies perfecte, ara. I el peixet, el bacallà, el agafarem les mans, que no m'ho embrutarem, perquè té una bona protecció, aquest peix. Jo també. I s'ha de menjar així, tradicionalment, amb les mans. I un poquet de... Què m'has dit que serà, això? Mashi peas. Mashi peas. Very good. Anem? Si està a punt. Mmm. Toni, què li trobes, en aquest rebossat? Això és mel. Te recorda el que feia la Pedrina, un poc? Sí. Ai, que bé. Bueno, com veus, també acompanyam aquesta taula i aquest plat amb cervesa, per ser més anglès encara, no? Sí, sí. Ben bona. Avidó, salut. Més anglès impossible. Cheers. I com diuen, fiduri. Sí. Salut. Salut i molt d'anys. Avidó, anem a provar la versió mallorquina, frits amb oli. Oli d'oliva. Toniot. Sí, va. Fixa'm les dits. Aquest moll té una pinta... Mira això, vermellet. Serà bo, ja ho veuràs. Té peixes... Mama, tu què trobes? Melina, no ploris. No ploris perquè si te sent tan gustós que diràs... Ai, és que me preparava el meu amo. Per això me vas quedar a Mallorca. Les peixes en xeps a la mallorquina. Delicious. Trob que l'heu de provar a que vostre, que és molt bo de fer, i veureu les cultures angleses i les mallorquines. Ah? Frit en saïm, que no ho veureu dir. Ah? Prova bo. I és que teniu barco, encara vos quedarà més bé, perquè sabeu ben cert que a la mà hasta un trampó qualsevol és bo. I doi, què serà amb això? Sí. Salut. Ai, no, brindant salut. Per tots vosaltres, per tots vos coneguts. I puc fer un brindis per mon pare? Faltaria més, reina.
Au, Ida. Un brindis per mon pare, que a Sant Seu o no, per Joan Ferrer i Trullols. Joan Ferrer i Trullols. Salut. Salut per ell, també. Salut.